Les hipoteques i les clàusules abusives dels bancs han centrat la darrera xerrada organitzada des de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor. És un tema que està a l'ordre del dia, que la gent ho està passant molt malament per qüestions ja assignades o perquè han de signar noves i que l'interessant és que com a administració puguem doncs, aportar aquesta informació i la gent tingui més eines per tal de que no tingui després una situació que és molt difícil de, de resoldre des de l'associació d'usuaris bancaris ADICAE, explicant que actualment reben moltes consultes referents a l'índex de referència de préstecs hipotecaris. Ens trobem en una situació en la qual no a totes les escritures fixa un índex substitutiu i hem d'anar a veure el que diu la disposició adicional de la llei d'emprenedors per veure què és el que ha de fer una persona que no té índex substitutiu o que el substitutiu també la desapareix. Per més informació sobre aquest tema i altres reclamacions a consumidors, podeu enviar un correu electrònic a omic.vilalacants.cat